Ah, doncs, tu també et vas disfressar, oi que sí, pare? Sí, sí, i tant que sí. Què? Ha d'estar per aquí, a veure... Ah, mira, aquí, és aquesta. Escolta, el silenci s'acosta. Ben aviat passaran coses terribles. Per evitar-ho necessitem els talismans. No tenim cap més opció. Si fos possible, no sacrificaria cap vida. Però si amb aquest sacrifici es garanteix la supervivència del món, tu què faries, eh? La Nadeshiko i jo érem molt amigues des que anàvem al parvulari i no deixava que se li acostés cap poca vergonya. Però un dia vas arribar tu, un poca vergonya i un desgraciat. Vas fer que la Nadeshiko morís als 27 anys. Com pots estar tan content i somrient? Perquè li vaig prometre que no ploraria. Ets una noia molt rara. Per què no em vols contestar? Va, digue'm què hi tens al front. És que no ho sé. Mentida. Ho has vist, oi? No sé, no sé què em va passar ahir. Vols dir? N'estàs segur que no ho saps? Va ser culpa teva. Què dius? Però si el cap és teu. El cop me'l vas donar tu. Treu-te l'esparadrap. Oi! Oi que has vingut amb el meu pare? Doncs vés-te'n amb ell. Se't trencarà el braç! Noriko! Calla! No siguis talós! Seria incapaç d'abandonar-vos així. Si torna a caure un altre llamp, no us podreu salvar, que no ho veus! Noriko! Heu de viure, em sentiu? Ens estan passant coses dolentes, però arribarà el dia que ens podrem riure de tot això. El braç! Però costi el que costi, no permetré que moriu fins que arribi aquell dia. Ha quedat prou clar! Bé, sóc en Dengakuman. Ja m'heu vist moltes vegades a la sèrie. Aquesta vegada estava una mica nerviós perquè sortia enmig d'aquesta salsa enganxosa. Només us dic una cosa... Perquè ho sapigueu! Mengem-nos la mel plegats, mengem-se-la... Mengem-se-la, mengem! Em sembla, iaia, que ha cantat Victòria massa aviat. Ah, sí? Em volies agafar a traïció, eh? Ara ja ho entenc, per què la Xampú té tantes ganes de convertir-se en la teva dona. Doncs jo no tinc gens de ganes que ho sigui, m'he explicat bé. Ai, ets tan encantador quan t'enfades. Entesos, si no et vols casar amb ella, cap problema. Tens una altra solució, casa't amb mi. No troba que sóc una mica massa jove per vostè? Per ser mig monstre tens una cara molt bufona, però, home, se't deu d'una hora lluny, no ho pots pas amagar. Que potser ho diu... Ui. Per aquestes orelles. Coi! Aleshores, tu et tens més bé que ningú. Com que en Jinenji va néixer sent mig monstre i jo no hem parat de rebre tota mena d'ofenses, no us ho podeu ni arribar a imaginar. Vol dir que els han maltractat, potser? Oh, han estat a punt de matar-nos més d'una vegada. Quan les persones i els aparells envelleixen, comencen a fallar. Volia que portessis un plat calent a la festa de la meva neta. És el meu plat predilecte, arengada amb embolcall de carbassa al forn. Però bé, què hi farem? Em disculparé per telèfon amb la meva neta. Em sap greu haver-te fet venir per res. Berta! Moltes gràcies. Una altra bossa de plàstic? Si només és un cartró de llet. És que te la donen. Doncs no l'agafis. Posa'm en un got. I tu, pare, què vols té? Sí, ara vinc. Gràcies. Ja has acabat? Ara mateix estic imprimint. Ens hauríem de comprar un ordinador portàtil. Mireu, mireu! Són fotos meves de quan era jove. Oh, eres igual que la Yukino! Ara que m'hi fixo, és veritat que ens assemblem. Escolteu, me'n vaig a comprar les coses per fer el sopar. On hi havia casa teva i han construït una biblioteca magnífica. Què hi farem? Al capdavall no podia mantenir aquella casa tot sol. Pare, ja et comencen a pesar els anys. No siguis tan tossut i vine a viure amb nosaltres. Sí, és veritat. Quantes vegades hauré de tocar el timbre? Sí que tracten malament els clients en aquesta oficina. Tinc pressa. Què els sembla, senyors? Podríem anar per feina, sisplau? Ah, doncs, és un amic de la meva filla. Deixem-ho, Connor. Oh. Ja n'acabarem de parlar quan siguem a casa meva. També hi serà el meu marit. Doncs, vol que hi anem ara mateix? Escolti, per què no venia al meu despatx amb el seu marit?
perquè ja li he dit que el meu marit és diplomàtic. Si algú el veiés entrar aquí, no sé pas que... Seria un escàndol, oi que sí? Molt bé, jo també vindré a veure'l. Què? Si ets un torpede! Quina vergonya! De fet, ara sóc la reina de la publicitat. Aquest món és un misteri. De veritat? I tant que sí. T'ho demostraré ensenyant-te un spot que vaig fer. Moltes gràcies. A veure si és bona. Ah, caram! Quina sopa més bona! La va fer ahir la Lisa. Però és que està el nen! Ah, ostres, sí que em sap greu. El nen encara és massa petit per menjar-ne. Però mira, si me la prenc jo, com que ell veu la meva llet, també n'hi tocarà una part.